Les coses que ens impacten és perquè hi hem tingut una experiència viva amb elles, oi? Jo recordo de petit a Cardedeu, que fèiem el pessebre a l'Eixida, i quan em vaig adonar que la serralada que fèiem amb suro era molt semblant a les muntanyes de Cànoves que es veien darrere, ostres, a mi se'm va passar, vaig endevinar que allò era una operació potent. I quan em vaig dedicar a pintar i intentar reproduir l'entorn que jo vivia de jove, em va semblar que aquest era un mètode vàlid i popular, molt establert, el fet que un element del país o de la terra fos capaç de reproduir la mateixa terra i el mateix país del que formava part. Això que és molt simple, el fet que un suro, el bony i el clot d'un suro pugui reproduir el turó i el son del relleu, això tan simple, però que un suro d'aquest relleu sigui capaç d'autorepresentar-se, ostres, és una cosa simple però molt potent, aquesta capacitat de que el llenguatge forma part d'allò que descriu. I a partir d'aquí ve tota aquesta fascinació pel món del pessebrisme. També hi ha altres elements que intervenen en aquesta fascinació. Per exemple, el fet que les figures portin aquella mena de pa de fang, oi? Que perquè no es tombin, oi? Això a mi m'associa molt amb tot el món, sobretot del barroc, sobretot arrel de les Mare de Déus assumptes i de les puríssimes, que solen tenir sempre un pa de cel als peus, amb una sèrie de núvols i angelets que hi bateguen, i la serp també que s'hi enrotlla. Aquests pa de cels a vegades són molt poblats de caps d'àngels, però a vegades són bastant erms, desèrtics, és una bola blava amb algun nuvolot. I això s'associa molt, a la mesura que són talles en fusta, moltes d'elles, a la visió d'un arbre de viver que també té un pa de terra, el tronc i el pa de terra sota. I aquesta cosa d'una mena d'imatge que necessita d'un pa de terra per créixer, com si fos un arbre celeste i aeri, però així tot necessita d'una mena de pa de terra per viure, em lliga bastant bé amb aquesta figura passebrística, les figures amb aquesta mena de pa de fang als peus. No em va, tot és tardobarroc o barroc, vull dir que tot surt d'una mateixa època, d'un mateix període. Hi ha més coses, doncs, evidentment, tota aquesta confrontació del paisatge de Betlem amb el nostre paisatge, aquesta cosa de l'humit, el desert, tota aquesta, també amb el vestuari, aquest joc de confusions, és molt ric. Però en el meu cas, la fascinació primera és per l'arbre, el suro, aquest arbre que sembla una màquina d'imaginació, com si fos capaç de representar a l'escorça del tronc allò que endevina des del capcer de l'arbre, allò que veuen les fulles de dalt, l'horitzó que endevina de muntanyes i país que veu que s'extén, el tronc ho reprodueix. Aquesta és la maquinària visual del suro.